Josep Maria, aquí la Concòrdia s'hi fa teatre, però no només. M'han dit que vostè em pot explicar la història d'aquest espai. Bé, la Concòrdia va néixer l'any 1919. Vaig tenir la satisfacció de poder recuperar els estatuts inicials signats per el governador civil X de l'any 1919 i entre les firmes de la primera junta em fa l'il·lusió que hi havia el meu pare, que tenia 19 anys. Va néixer perquè un grup de veïns, aquest grup de veïns que van ser la primera junta, es van ficar al cap de tallar el bipartidisme. En el poble, com tots els pobles, esclar, aquí era un poble amb 500 habitants sempre, i llavors no era com ara que som una dotzena i mitja. Aleshores hi havia molta gent i el diumenge s'anaven a la taverna a la tarda. Hi havia la de dretes i la d'esquerres. I evidentment sempre creava antagonismes. I aquest grup de gent, passant més enllà de totes les idees de la política i de tot, sinó sentint-se veïns del poble, els hi va sortir del cap pensar que podien muntar una societat que fos la casa de tot el poble. Es veu que la idea va quallar, varen redactar uns estatuts, els quals encara existeixen en l'Arxiu Comarcal de la Bisbal, i dels quals jo en tinc una còpia, em fa molta il·lusió, és una de les joies que guardo, en els quals deien que es creava aquesta societat per ser els organitzadors de la Festa Major i per ser sempre oberta, per fer qualsevol classe d'actes que neixin pel bé del poble. I que la societat, com a tal, seria aliena a qualsevol sentiment, a qualsevol partit polític o religiós. No estava en contra de res. Aquí podia venir tothom. Podia expressar les opinions que volgués, sempre i quan no ferís a ningú. Era la casa de tothom. L'idea es veu que va quallar, perquè en 4 dies van començar a venir gent. Suposo que també agradar a tothom, menys els amos de les dues tavernes, que no sé qui eren, evidentment, això per lògica pura. Cadascun era d'un color polític, també? Tampoc ho discutiria, perquè a vegades de cara al negoci la política serveix com a subterfugi. Això tampoc ho diria, a més no hi era jo llavors. Això sí que sé que varen llogar un edifici, una casa petita, però que hi havia una sala molt gran, a més enlloc del carrer Major. La varen llogar i varen fer el primer cafè a veure què passava. Una anècdota també m'explicava el meu pare, a fi efecte de treure la gent que hi anessin, varen reunir un bon grapat de moneda fraccionària, aquella moneda de 5 i 10 cèntims, i el president i el secretari varen pujar dalt els primers i parlaven com si discutissin, ara alt, ara baix, i agafaven aquells diners i els feien córrer. I estaven fent teatre. Perquè, exactament. Ah, ja el veia venir. Exactament, exactament. Però no, la cosa va quallar i en 4 dies tot el poble anava allà. Llavors van pensar que havien de fer un local, que va ser aquest local. I aquest local em sembla que es va estrenar, parlem que la ciutat es va fundar el 1919, i em sembla que aquest local es va estrenar, no sé si el 1922 o el 1923. No hi havia cap subvenció de cap mena. Això, aquesta paraula, no existia en el diccionari de llavors. O si era explicat d'una manera que no s'entenia. Això, aquestes parets, es van edificar amb pedres del riu, llavors encara no hi havia l'aca que ho prohibia, i treballant-hi, el paleta sí que eren professionals, però tot el treball de manobra, d'anar a buscar pedres al riu, d'amarar la calç, aquella calç viva que es havia d'anar a buscar al forn i s'hi havia d'amarar amb aigua, tot això ho feien gent de bona voluntat. Ja dic, no sé si el 23 o el 24 s'estrenava el local. Diners, perquè esclar, s'havia de pagar el material i s'havia de pagar els paletes professionals. Varen fer una cosa que en deien accions, que no eren accions sinó que eren obligacions, perquè era un interès fixe. Buscar un interès equivalent al que la caixa de pensions et donaven si tenies una llibreta i que cada persona havia de portar una quantitat, cada soci, i van buscar un preu ben mínim perquè es pogués, fos a l'alcanç de tothom. Evidentment, tothom va aportar això, i els que podien més hi aportaven més. Però va quedar un paquet d'aquestes obligacions. Fins que va venir un senyor que era fill de Madremanya, però casat amb una senyora de Sant Sadurní, i que tenia una casa aquí, i que li agradava molt tot el de Sant Sadurní, el senyor Narcís Teixidor. I aquest bon senyor diu, sí, com ho teniu, això? Oh, diu, mira, no acabem de cobrir-ho, m'ho quedo tot. I ell va comprar tot el paquet d'obligacions
perquè s'acabés de fer això. Això els hi va permetre enrejolar-ho, que havien fet l'edifici però no estava enrejolat, estava amb la terra de fora. I a més fer una cisterna, que encara és aquí, tampoc hi havia aigua pública al poble, però que tinguessin aigua per rentar els gots i per fer el cafè de cada diumenge i tota la història. I així es va tirar la cosa. Això estem parlant dels anys 20? I quan li costa que va començar a haver-hi aquí un grup de teatre? Teatre aquí, jo me recordo, era molt criatura, que ja abans de la Guerra Civil es va fer una obra teatral que se'n deia La cançó de Lliri d'aigua. Aquest ho recordo com una idea vaga de quan jo tenia 8 anys. Però immediatament després de la Guerra Civil, ja un altre grup, que eren alguns d'aquells supervivents d'aquell antic grup de teatre, varen fer La Rosa de Madrid. Que, per cert, aleshores, clar, l'església estava destrossada i tot el que fos, i ells varen dir que treballaven per amor al teatre, perquè els agradava, però que tota la recaudació que es va fer va anar per pagar no sé quina obra de l'església que estava sense fer. Un acte de bona voluntat. Aquest grup el va capitanejar un tal Pere Palmada, un senyor que era del poble, sense cap classe d'estudis, però que tenia una disposició extraordinària per al teatre. I van fer aquesta obra i encara en van fer alguna altra. I això ha anat tinguent vicissituds i ha anat tinguent alts i baixos. La mainada de l'escola, evidentment, sempre ha vingut a fer les representacions de final de curs, i que això sempre. Però grups així una mica estables n'hi ha hagut diversos. Jo no sabria dir quins, perquè no els recordaria. Algunes vegades havien acabat malament entre ells, però allò que sempre la noia que es considerava més guapa volia el paper principal, i és possible que aquell paper no li quadrés. I llavors acabaven, sé que una de les vegades que va acabar així, desgraciadament, jo era, llavors era de la Junta, d'aquí de la Concòrdia, i bueno, doncs, quan vam venir a reunió vam trobar els papers que tenien allò, les particel·les, diguéssim, dels actors, esparracades per terra. Varen acabar així. No obstant, i malgrat això, em va venir un altre grup, va venir un mestre que li agradava molt el teatre, va reorganitzar un altre grup, i en fi, hi ha hagut sempre una vena teatral. Fins que ha arribat la Mercè i l'ha recuperada. I que moment, la Mercè Giral ha creat aquest grup actual amb aquest nom tan curiós de Sense Dormir. Això ho feu, no dormir? Bueno, això és una cosa que cada un té el seu. Jo, a pesar que ja tinc 87 anys, gràcies a Déu, la son no l'he acabada mai. Si una cosa he trobat, si hagués estalviat tant el menjar com el dormir, no seria pas viu. Ara, esclar, això és una visió purament subjectiva. En realitat, dorm qui dorm i no dorm qui no té son. Doncs Josep Maria, què li sembla si la seva dona, que també forma part d'aquest grup de teatre, ens explica a casa seva, que ha sigut l'escenari d'aquestes obres de teatre, representacions que han fet aquí al poble, si ens explica una miqueta quina és la seva visió. Perfecte. No, jo simplement voldria tancar això, perquè dir la Concòrdia no és solament un local per fer teatre, ho és, però a més, és el local de tota la gent. I a més, ha resistit la dictadura d'en Primo de Rivera, quan llavors, amb aspectes econòmics, els hi posaven uns impostos, ser una societat recreativa, que no es podien pagar. I aleshores ho van tenir el joc de convertir-ho en un sindicat agrícola, fins i tot van fer un reglament de que comprarien maquinària i comprarien camions de bono i tota la història. Bueno, va passar la dictadura d'en Primo de Rivera, llavors va venir la Guerra Civil, al final de la Guerra Civil els havia de reorganitzar, com que aquí va haver-hi soldats d'anada i de vinguda, no havia quedat res, aquests estatuts que dic, per santíssima sort, el que havia sigut ajudant de secretari quan es va muntar els guardava a casa seva, ja ni se'n recordava. I s'han mantingut. Però de memòria van reconstruir uns estatuts i va tornar a ser la societat recreativa la Concòrdia. Bueno, però esclar, llavors van venir els de Falange i van venir un dia de propaganda, dius que si ustedes esto lo ponen a nombre de no sé quin era l'organisme de Falange que es cuidava de la terra, diu, tendrían subvenciones i tal. I en aquell moment, jo no sé, vaig haver de desplegar tota la diplomàcia, no per dir-li que era burro, però per dir-li que allò tenia més inconvenients que avantatges i que anàvem tirant així i que fotent el boig per no passar l'aigua, vàrem resistir la temptació de convertir-la en una cosa que hauria sigut dependent una altra vegada de l'Estat. La segona dictadura que ha resistit.
ha regit el pas del temps. Hi ha hagut moments en què hi ha hagut inclús tensions fortes a dins, alguna vegada per culpa del teatre, perquè actualment tenim el cafè a fora i el local aquí, amb la qual cosa, si es fa teatre aquí, els que els agrada el teatre poden estar al cafè. Però aquest cafè és fet de fa 25 o 30 anys. Llavors, com que només hi havia aquest local, algun grup es van creure els Niños Bonitos i fotien teatre cada dos mesos o cada mes. Esclar, la gent que no els agradava, els hi molestava que el diumenge, doncs ells quan volien jugar a cartes i xerrar amb el veí, els hi foteixin aquí i el que fos. Total, això va crear alguns moments de tensió, però sempre hi ha hagut l'esperit de superació. Sempre hi ha hagut que això ha estat la casa de tots i per tots. Doncs esperem que ho sigui sent durant molts anys. Això és el que voldríem, eh? Esperem. Moltes gràcies. Gràcies.